què tal? Soc el Roger, graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport, instructor de Pilates, i avui doncs, estic aquí per ensenyar-vos tres exercicis més que realitzar aquests dies de confinament a dins de casa, en els quals, com sempre, només us demano una màrfaga, moltes ganes de treballar i una mica el controlar quan farem la inspiració, expiració, que és superimportant sempre dins de tots els exercicis. Avui, aquests exercicis, dos, estan implicats amb el moviment de columna, sobretot a les vèrtebres, a tenir una mica de consciència corporal, i després un altre en el qual treballarem una mica més les cames. Llavors, poc a poquet, si m'acompanyeu, començarem amb el primer exercici. El primer exercici consistirà en una mica de rotació, fer rotació de columna, i també implicarem una mica la zona del cor, és a dir, tota la zona abdominal que estigui ben implicada. Què hem de fer? Primer, ens assentarem a la màrfaga. Posarem aquí dos nivells. El fàcil, que serà per treballar més aquesta rotació de columna a poc a poc, i després implicarem una miqueta més el nostre nivell, és a dir, la nostra exigència, fent un moviment que ens implicarà que tota la zona del core, tota la zona abdominal, estigui super, super implicada i ens treballi de valent. Primer, fàcil, ens assentarem. Col·locarem els genolls amb extensió, cames juntes, braços oberts, també extensió de colze, i què farem? A la primera cervical, que es diu atles, com si ens l'agafés un fil, igual, el cap, cap amunt. No vull res veure espatlles que siguin aquí caigudes, sinó rectes cap amunt, val? Com si ens aguantés un fil invisible. Què farem? Amb els colzes amb extensió, farem una rotació cap al costat, tornarem al mig i anem a l'altre costat. Què farem? Quan anem cap al lateral, cap al costat, expirarem, fem la rotació, tornem al mig, inspirem i calculem que estigui bé, ben alineat, ben cap amunt, tota la zona de cervicals. Tornem al costat, expirant, inspirem mig, costat, mig, i tornem. Aquest seria l'exercici bàsic només per fer rotació de columna i començar a treballar una mica la coordinació inspiració-expiració. Què us proposo jo? Nivell una mica més intermig, ¿vale? És a dir, que voleu implicar la zona abdominal i pujar una marxa més. Què farem? Important. Ajuntem genolls, turmells, i ara farem treball també de rotació de columna inestable, el qual farà que només ens aguantem amb el glúti damunt de la màrfaga i tota la zona abdominal a aguantar el pes de les cames. Llavors, la tenim super implicada i és tan simple com aixecar dos dits del terra la planta dels peus. Què farem ara? Les mans juntes, la mà toca el colze contrari, també intentarem barbeta ben recta i el cap cap amunt, expirem a un costat, inspirem al mig, expirem a l'altre costat, inspirem mig. Expirem costats, important al mig sempre, és un bon moment per tornar a col·locar-se bé, i si veiem que tenim aquí espatlles caigudes o que el cap ens està baixant i tenim cifosi dorsal, cap amunt, i continuem. És un exercici que simplement estem fent la rotació com hem fet al principi, però amb el simple gest d'aixecar dos dits la planta dels peus, estem implicant tota la zona abdominal, a part dels músculs erectors de columna, ens estan treballant a tope, i és el que busquem. Fer dos amb un, a més, és la rotació, per donar una mica de treball a la columna costat a costat, i a tope aquí la musculatura abdominal. Molt bé, aquest seria el primer exercici, llavors tenim aquestes dues variants. Jo aquí us recomano fer una única sèrie de 16 repeticions. 16 repeticions vol dir 8 per banda. Cada cop que expirem, el comptaríem com un temps, i seria 8 temps de cada costat. I després deixem una mica de descans. Si veieu que costa molt, feu amb les cames aixecades, el que veu provar és primer una cama,
i al cap de passar 8 repeticions fer l'altra. I a poc fins a arribar al moment que només tinguem glúteo a la màrfaga i sigui tota la zona abdominal la que ens està aquí aguantant, suportant i treballant per aguantar el pes de les cames. Molt bé. Un cop això, aquest exercici heu vist de columna i també és un abdominal. Molt bé, anem al segon. Us he dit que hi havia un exercici de cames, cadena posterior sobretot, glúteo, abductors, abductors, serà aquest, vale? Farem treball del tren inferior i la cadena posterior. Què farem? Genolls a la màrfaga i un cop estem aquí, la mà al nostre costat, ens col·locarem com tal la cama que anem a treballar ens faci un angle 90 graus a una altra cuixa, és a dir, tal com la tinc ara, més o menys una escaire. El braç pot anar o amunt o darrere les cervicals, com vosaltres preferiu. Jo prefereixo, per exemple, amunt, així no tenim res darrere les cervicals i podem posar la mirada més recta. Què farem? Farem aquí unes quantes aletejades, amunt, cap avall, i què farem? Amunt inspirarem, quan tornem avall, expirarem. Abducció, abducció. Quan pugem, fem una inspiració. Quan baixem, expirem. Jo aquí el que us proposo és fer una sèrie de 12 repeticions de cada cama. És a dir, un cop hem acabat, pugem, inspirem, baixem, expirem. I pujar, important, al pujar no pugem molt, que no ens passi de la cadera molt amunt. Si no pugem, baixem el moviment. Jo he vist que al moment ho faig lent. Un cop ja tenim el ritme agafat, es pot fer controlant les inspiracions i expiracions ràpid. Llavors, què faríem? Aniríem a l'altre costat, el mateix. Braç, la mà, recolzada al costat. Anem a fer aquest angle 90. Braç amunt, mirada cap endavant i tornem-hi. Com veieu, superimportant sempre saber el moviment coordinat amb la inspiració i expiració. Pugem, inspirem, baixem, expirem. Soc molt incisiu amb això, però és important saber quan toca. I a més ens ajuda després a pillar uns hàbits en cada moviment. Quan va cap enfora la cama o el braç, s'ha d'inspirar. Quan torna a expirar, va molt bé. Ja veieu que sempre vaig donant aquestes ordres. Llavors, el que us he dit, una sèrie de 12 repeticions a cada banda, és a dir, 24, i treballar glúteo, l'esquena, aquí també músculs erectors, abductors, abductors, fantàstic per les cames. I a més, és un exercici que sembla que no, però és exigent. I anem al tercer. Com us he dit, aquest molt senzillet és d'estirament, però s'ha de fer ben fet. És, molts hi diuen, el gat i el cavall, el gat i el camell. Supersimple, exercici en quadrupèdia, com us vaig dir a l'anterior vídeo, les pautes de la quadrupèdia, i és exercici també de columna. Columna, aquí què treballem? Que es vagin despinçant una mica les vèrtebres, tenint una mica més de consciència, i és això, les 7 vèrtebres cervicals, 12 dorsals, 5 lumbars, doncs a poc anar passant, i anar fent aquestes curvatures. A la part dorsal hi ha la cifosi, i a la part lumbar la lordosi, que és aquest pont que molt se'n remarca aquí a sobre. Llavors, què farem? Quadrupèdia, braços a altura de les espatlles, ni més oberts ni més tancats, genolls a altura de la cadera, també ni més oberts ni més tancats, i els peus a altura dels genolls. Un cop aquí. Comencem amb barbeta cap amunt, barbeta recta, com si tinguéssim la mirada al front, i a poquet, com si tinguéssim aquí una cremallera, comencem a baixar barbeta, ens comença a aparèixer la cifosi dorsal, és a dir, aquesta muntanya, com un gat quan s'enfada. Ho remarquem bé aquí. I ens desapareix tota la lordosi lumbar. Un cop aquí, a poc, anem descent. Aquesta cifosi dorsal la desapareixem. Es va remarcant la lordosi lumbar, és a dir,
al pont i tornem barbeta cap amunt. Sobretot important fer lent l'exercici a poc, cada cop tindrem més consciència de les vèrtebres, quines són les que estem movent, poc a poquet. Si us hi fixeu ara, altre cop si posi aquesta mena de corba que tenim aquí sota les cervicals, a la zona dorsal, i poc a poquet, molta consciència corporal aquí, de fer aquests canvis de lordosi a cifosi. Adoptem aquesta forma. Molt bé, ja veieu que a poc hi ha gent que sobretot aquest exercici el fa més fluid, més ràpid, molt important. Poc a poc, que tu quan estàs fent el moviment i notes que vas agafant curvatura o va apareixent la lordosi, saber més o menys, mira, ara em passa per la meitat de dorsals, poc a poquet, i cada cop tindre una mica més de consciència. I és això, al cap i a la fi és conèixer el cos i que de tota la columna donar-li aquest petit descans i que estigui una mica més despensada, que és superimportant. L'exercici sempre va molt bé per finalitzar les sessions o per començar, pot ser perfectament bé una tornada de calma. I és això, com sempre, al finalitzar, de genolls, tornada de gamma, mans al recte anterior del quàdriceps, pugem i ja teniu tres exercicis més per practicar a casa. Qualsevol dubte, ja sabeu, a sota podeu escriure i fer alguna pregunta i ens veiem al següent vídeo. Adéu!